Responsabilitat. Diversitat. Esforç. Solidaritat. Igualtat. Igualtat. Durant anys, un dels sectors industrials més emblemàtics i punters de Catalunya ha estat el sector de la moto. Espanya, juntament amb Itàlia i França, ha estat capdavantera en producció i vendes a Europa. Però la crisi econòmica i un seguit de polítiques fiscals i normatives equivocades han portat aquest sector de la moto a una situació de risc de desaparició. Perillen més de 5.000 llocs de treball que depenen directament d'aquest sector. El sector industrial de la moto al nostre país ha estat durant molts anys punter en fabricació i en vendes a Europa i als Estats Units. Marques històriques com Derby, Montesa, Pultaco, Ossa, Gas-Gas, Ducati, Gilera, Sangles o Riejo han estat a l'avantguarda de la indústria fins que l'aparició de multinacionals, principalment japoneses i italianes, va comportar un procés d'absorcions i fusions. Això va provocar la pèrdua del control de les empreses per part del capital espanyol i molt especialment del català. Malgrat això, la capacitat creativa i productiva es va mantenir al nostre país. El creixement de la producció i les vendes han mantingut en aquest sector milers de llocs de treball durant més d'una dècada. Però l'administració central va decidir impulsar polítiques de tipus fiscal i normatiu per la conducció de motocicletes de baixa cilindrada, o ciclomotors, que han anat més enllà de les mateixes directives europees. Aquestes polítiques equivocades han restringit l'expansió del sector, han dificultat la venda de motocicletes i han encarit els costos de producció. Patronal, sindicats i associacions vinculades al món de la moto van rebutjar de ple aquestes mesures. Han hagut decisions de caire fiscal, decisions polítiques de caire fiscal, que, com ha sigut l'increment de l'IVA, que això ha comportat un fre al consum en general. Evidentment, el sector de la moto, igual que la resta de sectors. Però, a més, n'hi ha una decisió que ja no ha sigut de caire fiscal, sinó de caire normatiu, que ha sigut la decisió de no deixar els nens de 14 anys que puguin conduir motocicletes i ciclomotors de petita cilindrada, sinó pujar aquesta edat de 14 a 15 anys. Això que comporta, primer, que retrasa l'accés a la moto com a moto de petita cilindrada i a més comporta que la decisió de molts joves de dir, bueno, ja per un any m'espero i agafo una motocicleta de cilindrada major. Llavors, evidentment, això, les vendes del sector han caigut, sobretot per la segona decisió. Les polítiques equivocades i la crisi econòmica han provocat en els darrers anys una caiguda en les vendes que ha facilitat a les multinacionals plantejar la deslocalització massiva a altres països. La radiografia actual del sector de la moto a Catalunya és preocupant. La primavera del 2010, Montesa Honda va portar la producció de motocicletes de gran cilindrada a les seves plantes italianes des de Santa Perpètua de Mogoda. Actualment només produeix una moto de cross i es dedica a la injecció de plàstic i pintura per a les motos que es munten a Itàlia. La plantilla és de 160 treballadors. Al mes de gener, Yamaha va anunciar que volia tancar la seva planta de Palau-Solità i Plegamans, on treballen 430 treballadors, i portar la producció a França. L'empresa va presentar un expedient de regulació d'ocupació que finalment va ser retirat davant la pressió de la plantilla i perquè no hi havia causes objectives que el justifiquessin. El futur, però, és incert, ja que l'empresa no abandona la idea de tancar la planta catalana. Derby Piaggio ha presentat un expedient de regulació per tancar les seves plantes productives de Martorelles i portar la producció a Itàlia. Malgrat que és una de les plantes més eficients del grup, Piaggio pot deixar sense feina 220 treballadors.
Els 70 treballadors de Riejo, a Figueres, estan afectats des de fa uns mesos per un expedient de regulació temporal d'ocupació. L'empresa ha apostat per la motocicleta elèctrica i té projecte de futur. Amb 30 empleats, la direcció d'Ossa ha demanat ajuda econòmica a l'administració per tirar endavant la nova producció de motocicletes prevista. Actualment, GasGas compta amb un centenar de treballadors. Es dedica a la moto de muntanya i al cross, i en els darrers anys també ha passat per moments econòmicament difícils. La resta d'empreses vinculades al sector de la moto són petites o mitjanes i es dediquen bàsicament a la comercialització i a la fabricació de components. Aquest país ha sigut una potència industrial amb el sector de les motos, però també ha sigut un dèficit de burgesia industrial. És a dir, aquí hi ha hagut una sèrie de burgesia industrial que ha desistit dels seus plantejaments de treball, d'esforç, d'innovació, de tirar endavant. Els voltors van vendre la Voltaco i la van quebrar. Els permanyers van vendre la Montesa a la Honda. Els de Ducati Mototrans, que era una empresa del país, es van mig embolicar amb els de Sangles i es van vendre la Yamaha. És a dir, els Rabasses es van vendre la Derby Piaggio. És a dir, aquí hi ha hagut tota una sèrie de desafeccions de segones i terceres generacions de burgesies industrials que no han sigut conseqüents amb el que se'ls reclama. Només han volgut potser vendre's els mercats, vendre's les marques, vendre's les quotes de clients i, en el fons, viure del rentisme, que és el que ha alimentat després tot un factor de les financiacions rares del sector immobiliari. Els casos de Derby i Yamaha són els exemples més clars d'anuncis de tancament d'empreses absolutament injustificats. Derby i Yamaha tenen a Catalunya un producte industrial de qualitat, amb tecnologia d'avantguarda i amb unes plantilles joves i molt qualificades. A més, les seves fàbriques a Catalunya han tingut beneficis en els darrers anys. Per tant, aquestes deslocalitzacions són del tot inacceptables. Les 200 persones que treballen a la fàbrica de Derby a Martorelles es van quedar esparverades quan la direcció els va anunciar fa uns quants dies la intenció de la multinacional Piaggio de tancar les plantes catalanes a finals d'any. Piaggio ho justifica per causes econòmiques, productives i organitzatives, però el cert és que la multinacional italiana vol traslladar la producció que es fa aquí a les seves plantes d'Itàlia. Les fàbriques catalanes són de les més eficients i rendibles del grup i Piaggio vol aprofitar aquesta rendibilitat per assegurar la seva activitat industrial a Itàlia. Comissions Obreres exigeix a la multinacional i a l'administració la continuïtat de Derby a Catalunya. En estos momentos que estamos tramitando en la inspección de trabajo el ERE que han presentado para cerrar definitivamente Derby, lo que pedimos es, lo primero, que se retire ese ERE, porque es un ERE que no tiene ninguna base real en la cual se pueda justificar el cierre de la empresa, ni económica, ni organizativa, ni de ningún tipo. Entonces, pedimos a la empresa que retire el ERE y, en todo caso, a la Administración, al Departamento de Trabajo de la Generalitat de Cataluña, que no lo dé. Una empresa con beneficios como es Derby, con mucho futuro y que da riqueza a toda esta comarca, no puede irse porque simplemente haya una serie de problemas en Italia, cuando aquí no los hay. Se ha de quedar Derby aquí, eso es lo que primero, la empresa que retire el ERE, y segundo, que la administración se ponga firme con las empresas que se quieren ir cuando tienen beneficios. A principis de març era Yamaha Motor España la que anunciava la seva intenció de tancar la seva fàbrica de Palau-solità i Plegamans amb una plantilla de 430 treballadors. Yamaha volia deixar al carrer 388 empleats i recol·locar la resta a la seva planta francesa, on portaria la producció. Yamaha ha obtingut uns beneficis històrics amb la seva fàbrica catalana que han anat resolent els problemes de la seva factoria a França. Des del primer moment, la plantilla es va mobilitzar contra l'expedient de regulació d'ocupació injustificat i la pressió va donar els seus fruits, ja que la direcció, de moment, ha retirat l'ERO. Som molt, molt optimistes nosaltres i l'única cosa que li reclamem a l'empresa és que sigui coherent. La pròpia administració ja li ha dit que el tancament que intentaven amb l'expedient que van posar sobre de la taula és completament il·legal i tenen que entendre que evidentment aquesta lluita que nosaltres portem és una lluita justa i que tenim claríssim que la planta que s'ha de quedar és l'espanyola i no la francesa.
El que demanem de l'administració és que faci un posicionament ferm davant d'aquestes decisions i que rebutgi la tramitació d'aquest expedient de regulació d'ocupació i que exigeixi a les empreses la garantia de les plans de previsions previs que tenen que fer per garantir la viabilitat de les empreses. El que no podem consentir és que les empreses trobin amb l'expedient de regulació una porta oberta a la deslocalització i a la pèrdua de l'ocupació a Catalunya. El sector de la moto a Catalunya ha estat punter i ha sostingut el mercat i la viabilitat de moltes de les multinacionals que es van instal·lar al nostre territori, i això no pot fugir de la manera que estan fent aquest any les empreses multinacionals com Yamaha o com a Derby. El sector industrial de la moto ocupa a Catalunya unes 5.000 persones entre les empreses principals, els proveïdors i els distribuïdors. Per aquesta raó, Comissions Obreres reclama que les administracions central i autonòmica facin una aposta ferma en la defensa del sector al nostre territori. La difícil situació de desocupació a Catalunya, amb més de 700.000 persones aturades, no permet la desaparició de sectors tradicionals tan importants com el de les dues rodes, amb tecnologia d'avantguarda i plantilles qualificades. El que demanem és que es practiqui una política activa de caràcter sectorial, en el cas de la moto, que signifiqui la complicitat o l'acompanyament de la inversió privada catalana, local, amb la inversió estrangera per garantir que no solament depenem del centre de decisió. El que va succeir als anys 80-90 de transferir la inversió catalana al sector de la moto a les empreses multinacionals ha suposat un cert risc que ara, a l'albur de la crisi, s'està intentant aprofitar per part de les multinacionals. A més, tenim que ser capaços d'aprofitar i posar a disposició de les empreses la capacitat de coneixement del sector productiu de la moto a Catalunya, de la capacitat d'innovació del nostre mercat per seguir mantenint un sector que és fonamental per més de 5.000 treballadors i treballadores d'aquest sector al nostre territori. I per acabar, el que és necessari és una regulació de la legislació tant vial com fiscal de les empreses per garantir que no se'n tinguin que anar les empreses d'aquí per falta de capacitat de creixement del mercat. Empreses competitives, treballadors qualificats i un gran mercat potencial justifiquen que Catalunya aposti per un sector industrial tan important com el de la moto. Comissions Obreres de Catalunya li ha demanat al govern de la Generalitat que s'impliqui en la defensa i l'impuls d'un sector clau per Catalunya, com és el sector de la moto. Un sector econòmicament tan important i amb una llarga tradició a Catalunya no pot desaparèixer del nostre territori. 5.000 llocs de treball bé valen un esforç.